Els Talentum Connect no deixen de ser unes jornades pensades per aportar coneixement de valor, vinculat sempre al sector dels recursos humans, al territori on es fan, en aquest cas al Vallès Oriental. El nostre objectiu és parlar de conceptes claus, de conceptes molt concrets, molt específics, sempre vinculats als recursos humans i que puguin ser d'interès a les empreses de la comarca. La nova normativa europea sobre transparència salarial comportarà una sèrie d'obligacions novedoses per les empreses. Entre d'altres, les més destacables és la necessitat d'informar els candidats en el context d'un procés de selecció de quin és el salari que l'empresa està oferint o el rang salarial que l'empresa ofereix. També el fet que s'haurà de publicar i s'haurà de comunicar quina és la política retributiva de l'empresa, quins criteris es fan servir per decidir els salaris de les persones, per la seva evolució i creixement salarial. I totes aquestes obligacions, d'alguna manera, les podem aprofitar per millorar la nostra política retributiva i per millorar la comunicació d'aquesta política retributiva. Es tracta, com hem dit moltes vegades, de fer de la necessitat virtut i, per tant, no només de complir amb aquestes obligacions, sinó d'aprofitar-les per fer una millor política retributiva que ens ajudi a atreure i retenir el talent. Estem molt contents d'aquesta primera edició de Talentum Connect aquí al Vallès Oriental, aquí a Granollers. Hem tingut una gran participació de les empreses d'aquí al territori i això ja ens fa pensar en una segona edició on també mirarem que el tema sigui d'actualitat i d'interès general i fer aquestes trobades de professionals dels recursos humans.